Ens llancem al mar ara perquè volem parlar d'aquesta regata que es va fer en honor a Manu Perelló. Qui és Manu Perelló? Explica'm-ho. Doncs Manu Perelló, Montse, va ser un practicant del rem des dels 12 anys i també durant tota la seva vida. No només va ser important perquè va guanyar títols nacionals importants, sinó que a més va ajudar a impulsar la modalitat de rem a banc fix a ciutats com Badalona. És per això que és el Club de Rem Badalona volien organitzar aquesta regata com a homenatge a Perelló. Però a més, aquesta regata en modalitat de batel també va servir com una regata pretemporada i una oportunitat pel club de la ciutat per presentar els seus equips, tant alevins com juvenils. En total, 20 tripulacions de Badalona, però també de vent d'Estrop de Cambrils, a Santa Cristina, a Lloret de Mar i al Club Nàutic al Balís, per exemple, algunes de les que van participar-hi amb recorreguts d'entre 500 i 3.000 metres. Fue quien impulsó el remo de banco fijo aquí a nivel catalán. Y a nivel de Badalona, ayudó a los clubes catalanes de Badalona para... No, del remo de Badalona a impulsar y mejorar su técnica y el rendimiento deportivo. Como es de promoción, que solo es de alevines hasta juveniles, es un poco homenaje a lo que él impulsaba, que era que el banco fijo, el remo en Cataluña, no se muera. Tenemos muchos niños nuevos, entonces la idea es que remen todos y cojan un poquito también de experiencia en competiciones de cara a enero, que empezaremos la Liga de Bateles, y eso, sobre todo la idea es que remen y prueben un poquito las competiciones.